En aquell moment ja estàvem constituïts com a companyia, ja teníem el carnet i tal. En aquells moments les espectacles que feien eren titelles, contes i cançons, coses curtes barrejades, i com que havia anat bé el segon festival de titelles, s'organitzava el tercer, i el tercer ens proposen que féssim unes animacions a cada barri de Barcelona, durant els 10 dies que duraria el festival, féssim un espectacle de 20 minuts, al matí en un barri i a la tarda en un altre barri, no? Nosaltres, perfecte, vam estar preparant l'espectacle, cap problema. El festival s'inaugurava el dia 20 de novembre del 73. No, 5. 5, el 20 de novembre del 75. Per tant, es va haver de suspendre 2 dies totes les funcions que es feien al Palau de la Música i els 10 dies del carrer. Per tant, se'ns van suspendre totes les actuacions. Vam fer una actuació en un teatre, ja que no havíem pogut actuar, ens van deixar actuar en un teatre, un escolar vam fer, no? Aleshores, aquest festival va ser molt interessant perquè hi havia companyies de tot el món, hi havia des de les tradicionals, Bunrakus, Pupis, de la Índia, i també hi havia tots els moderns, Philippe Gantís, Yves Joly. No, l'Yves Joly va ser l'altre següent, però bueno, d'aquest calibre n'hi havia molts, no? Aleshores, clar, un avantatge també va ser que com que no vam poder actuar, només que una vegada, vam veure tots els espectacles, i també els vam veure moltes vegades. O sigui, Philippe Gentil vam veure les 3 vegades que actuava, tothom ho anàvem veient. I amb gent anàvem a dinar junts i comentàvem els espectacles i ens vam conèixer amb altres companyies. I aquí va ser quan vam conèixer Xavier Lafita, l'Ester Prim, el Zara Badabó, i vam dir, ostres, per què no preparem alguna cosa junts amb aquesta gent així? I va ser la primera ruta que vam fer a l'estiu següent amb aquests. Ruta volia dir que vam preparar un espectacle que eren també una mica com de varietats, cadascú feia el seu tros, i llavors muntàvem un campament central i d'allà cada nit fèiem una actuació a diferents pobles d'aquell campament que havíem muntat. Si havíem fet, no sé, doncs el Montsià, va ser la primera, em sembla. Al Montsià, doncs, a la tarda, dalt de la nostra furgoneta de la Seata, fèiem una cercavila amb bombos i amb gralles i amb el que portàvem, anunciàvem avui a les 10 de la nit a la plaça del poble funció, llavors anàvem a les 10, fèiem la funció i passàvem el barret. I d'aquesta manera, traiem pocs diners, també ens pagaven a vegades en espècies, un fuet o pa o el que volguessin. Una vegada ens van portar un duro de xocolata que el vam guardar durant molt de temps, i passàvem l'estiu d'aquesta manera, o sigui, guanyàvem pocs diners, però ens ajudava també a provar cosetes i anar provant i anar-nos a conèixer. Tampoc en aquells moments no ha sigut mai important els diners per nosaltres. Els diners són importants per mantenir-te i per fer produccions, però sempre hem apostat per fer coses que realment t'omplin i t'ho passis bé, i això ens ho passàvem de la muerte. Convivíem tots junts i era allò, era una juerga, cada nit passava alguna cosa diferent i era molt bonic. Així vam estar, Déu-n'hi-do, Sí, però aquest primer any que fèiem amb Zara Badabó, el Xavier Lafita i l'Ester Prim, que eren el Planchet i Cia, després d'això vam dir, el Zara Badabó els havia marxat la Dolors Lafita, em sembla que havia treballat amb ells, i havien quedat menys gent, i vam dir, per què no, un any provem de treballar junts? I durant un any vam estar treballant l'Estaquirot i Zara Badabó, conjuntament, preparàvem espectacles conjunts de música i tal. I aleshores va ser quan va entrar a la companyia el Pau Riols, que era músic, i vam començar més a fer espectacles de titelles i saltimbanquis, no? Jo no sé si això va venir una mica també, perquè en aquells moments totes les legalitats aquestes que havíem d'estar, nosaltres sempre estàvem mirant també coses antigues, no? Veure què es feia abans i d'això. Vam veure que hi havia espectacles ambulants de titellaires i saltimbanquis, i va donar la casualitat que a nivell legal, quan havíem de pagar l'impost, posava títeres i volatines en ambulància. Això era la targeta fiscal que pesàvem, no? La Seguretat Social era de toreros, còmicos i excèntricos, no? Sí, després hi havia una altra cosa que es deia... Algo de futbolistes també, Bueno, barrejant noms així, vam dir, ostres, provem de fer una cosa així de saltimbanquis i tal, no? Una cosa curiosa d'aquella època era que abans, clar, tenies el carnet del sindicat vertical i te'l demanaven per la targeta de transports, però, clar, es va morir el Franco, va començar la democràcia i continuaven demanant-te
la targeta de transports o el paper del sindicat, però ja no existia aquest sindicat, no? Aleshores, el sindicat que en aquell moment va tenir bastanta força era la CNT, que va començar a fer assemblees de treballadors d'espectacles, que van ser els primers que van portar coses intentar que funcionés el teatre grec i tal. Però en canvi el mateix any que tenim el carnet de la CNT, tenim que la llicència fiscal encara hi ha el Yugo i les fletxes, de títeres i volatines en ambulància, vull dir que el contrast aquest de la democràcia és molt bo, dels canvis aquests que hi van haver.